Bueno, vinc il·lusionat, la veritat que molt il·lusionat per l'esforç del club. El que més contacte ha tingut ha sigut en Emilio, però sé que el club ha fet un gran esforç i realment pues, això és una situació que venia una situació pues, complicada per mi, que volia jugar i no estava tenint tots els minuts que jo desitjava i molt il·lusionant. Espero pues, demostrar-ho dins del camp, diàriament en els entrenaments principalment ara, i després pues, si comença a comptar en minuts pues us diré que per treball no va ser i que vinc amb moltíssimes ganes i intentar pues, retornar al Nàstic a segona divisió. Sí, jo sols estar així estic molt il·lusionat, molt content, unes ganes loques de començar a treballar lo antes possible e intentar integrar-me lo antes possible en l'equip i a partir d'ahí pues, treballar dur per guanyar-me un lloc en l'11. M'agrada jugar, no tinc ningú problema. L'important és al final que l'equip siga el que isca reforçat i en la demarcació que decidisca el míster no tinc cap problema per actuar on siga. Sí, a veure, sí que tinc un poc de ressemblança, sé que tots coneixeu a Xisco, és un professional, es cuida molt diàriament, un treballador, molt sacrificat en el treball que fa diàriament i dins del camp, pràcticament, però cada un té el seu, jo també me'n definís com a mi mateixa. No m'agrada definir-me molt, m'agrada més que ho veieu dins del camp, m'agrada més parlar dins del camp i demostrar el treball que vaig a tindre, que és una cosa que tinc innegociable, que sé que el treball diari el tinc que fer perquè els resultats sisquen en un futur i això és el que vaig a plantejar des del principi. No, són circumstàncies, el futbol té moltes variants, al final si les coses no funcionen pues, tens que buscar alternatives, per lo que siga pues, no han funcionat les coses com tots voldrien i al final pues, tenen que haver canvis sempre quan les situacions són extremes, pues, decisions extremes, pues, desgraciadament o afortunadament, és que no ho saps mai com pot vindre, pues, passen aquestes coses i a dia d'avui pues, tens que quedar-te en el que veu en un futur, estar il·lusionat en el projecte nou que comença i encara ahí estic. És una categoria dura, és un playoff, que el playoff és pues, totalment una loteria, sabent que tens que lluitar fins al final i després te queda un playoff que no sols és quedar primer de grup, sinó que després tens un sorteo, després del sorteo tens un emparellament en un equip a doble partit i després pues, tens una revàlida que saps que... Però bueno, esperem que no arribi tot això, que l'equip quede de primers i poder solucionar-ho els dos partits. Sí, la veritat que jo, com he dit, vaig a intentar transmitir el màxim que puga, intentar acoplar-me a la plantilla. Sé que estan fent molt bé les coses, que realment poc m'ha costat pensar vindre cap aquí, però transmitiré pues, això, que no va ser fàcil, no és fàcil, no tenen que decaure fins al final. És que nosaltres l'any passat en els dos partits que van tindre de l'ascens, en ningú dels dos partits van guanyar, vam empatar els dos partits, entonces no pots baixar els braços en cap moment, és una lluita contínua, intentar animar i que sàpiguen que no tenen que deixar de lluitar fins al final, perquè en qualsevol canvi d'un un gol menys, un gol més, està el resultat i tens que apretar fins al final. Complicació no, jo vinc il·lusionat, jo vinc a transmitir el meu treball, la meva il·lusió i la meva experiència que tinc en el món del futbol i intentar pues, això, millorar en tot el que puga, intentar aportar el meu granet d'arena a l'equip i el que t'ha dit, intentar pues, seguir la mateixa dinàmica que estan portant fins ara també ells. Sí, ha estat seguint-lo, sempre ho comentava antes en un company que bueno, sempre Tarragona sempre ha sigut un equip que sempre m'ha agradat, l'he seguit sempre allà, mirar les classificacions i sempre ha sigut un equip que... Però és un grup fort, perquè n'hi ha equips ahí que estan molt ben reforçats, però bueno, al final cada un té que saber les armes que té i intentar pues, ser molt regular durant tota la temporada. No sé quants partits són en total, però bueno, que no es queden 16-17 partits, que tens que ser molt regular estos partits i plegar al playoff en la mateixa regularitat. Al final és una lluita constant i el que t'ha dit és no desistir en cap moment. És que un 1-0, un 0-1 són resultats molt equilibrats com són els mateixos equips. L'únic que nosaltres sé que el Nàstic és un
un equip fort de la categoria i té que retornar a la mínima, a la categoria que correspon, que és segona divisió. Bueno, al final se té que demanar un poc pues, l'afició, sempre tens que tindre l'afició, nosaltres tenim que estar recolzats per l'afició, que ens ajuden, que estiguen en nosaltres, però bueno, el president sap molt bé el que tenen que demanar. Jo hasta ara he vist que el diumenge passat va ser el primer partit, la millor entrada que havien tingut de l'any. Bueno, esperem que continuï la cosa, l'equip està responent, ara esperem que l'afició responga també en aquesta captació de socis i que vagin plenat en el camp perquè realment nosaltres ens volem recolzats en ells.